Hola, hola, ara sí, anem a representar les funcions quadràtiques amb tots els passos. Primer trobant el vèrtex, que si no l'heu vist el vídeo, millor que primer veieu el vídeo de trobar el vèrtex i després els braços d'aquesta paràbola. Dibuixarem tota la paràbola sencera. Anem a veure. Bé, aquests són tots els passos. Primer, identificar les lletres, trobar el vèrtex, tot això ja ho vam fer a l'anterior vídeo, però ho farem un altre cop, però de manera ràpida. Si voleu més a poc, mireu l'altre. Després la taula de valors, que ja la sabeu fer, i dibuixar. Llavors anem a fer tot pas a pas. Identifiquem les lletres. La A és 1, recordeu aquest número d'aquí. La B és -4 i la C és 3, que és aquest número sol, el terme independent. Per trobar el vèrtex, primer trobarem els dos puntets, d'aquí serà la x del vèrtex menys b menys -4 entre 2 per a, que és 1. Llavors això, si ho calculem a la calculadora, dona 2. Per tant, aquest número d'aquí dona 2. Sí? Aquest és aquest d'aquí. Ara substituïm aquesta x a la funció. Per tant, aquí dalt, on posa x, posem aquest 2. És 2 a la 2 menys 4 per x per 2 més 3. Val? I ara això només ho calculem i ens dona que la i és menys 1. Per tant, el vèrtex, aquest vèrtex, és 2 menys 1. Si ho grafiquem, que ho podem graficar ja, és 1, 2 menys 1. Per tant, seria aquest punt d'aquí que dibuixem. Com sabem que la A ens indica si és positiva, que està contenta, per tant, gràcies a la A, espera que no sé si ho veieu, gràcies a la A, com és positiva, estarà supercontenta. Ja sabem que aquesta paràbola farà així. Anem a veure, nosaltres sabem que el vèrtex està aquí. Per tant, hem de dibuixar el braç cap aquí i el braç cap aquí. Llavors, si jo només poso a la taula de valors x que siguin positives, és a dir, per aquesta banda d'aquí, que són positives, només dibuixaré una part de la paràbola. Llavors, és molt important que a partir del vèrtex, que en aquest cas la x és 2, agafem dos números més grans que 2 i dos números més petits que 2, perquè així podem dibuixar els dos braços. Val? Llavors jo agafaré el número, per exemple, el 3 i el 4 i l'1 i el 0, per exemple. Val? El 0 i l'1 estan en aquesta banda i el 3 i el 4 estan en aquesta banda. I què faig amb la taula de valors? Igual que qualsevol taula de valors. Aquest número de la x el poso aquí, substitueixo aquí i substitueixo aquí. Anem a fer-ho tot pas a pas. Aquí seria 3 a la 2 menys 4 per 3 més 3. Com podeu veure, aquest número d'aquí és aquest i l'he posat aquí a les x. Val? Borro això per no tenir molts apunts, perquè si no després no sabeu d'on prové. Val, i això dona 0. Ara, aquí 4 a la 2 menys 4 per 4 més 3 és igual a 3. Ara aquí 1 a la 2 menys 4 per 1 més 3, això és 0, i 0 a la 2 menys 4 per 0 més 3, això és 3. Normalment, si deixeu la mateixa distància entre, per exemple, aquí jo tenia el 2 i ara poso el 3, hi ha 1 de distància i em dona 0. I si faig 1 de distància cap aquí, normalment em dona el mateix número. Vol dir que la paràbola és simètrica, val? És igual dels dos costats. Llavors, ara per dibuixar-la, què fem? Posem aquests punts que ens ha tocat aquí a la paràbola, al gràfic. Llavors, anem a representar aquest punt d'aquí. És 3, 0. 3, 0 és aquí. Ara 4, 3, 1, aquí seria 4, 3, 1, 2, 3. Per tant, aquí dibuixaré un altre puntet. Ara 1, 0, aquí, i 0, 3,
aquí. Doncs ja podem dibuixar la nostra superparàbola, que seria així, més o menys. Val? Si volguéssim saber com continua, si es fa molt ampla o no, hauríem d'agafar números més separats. Val? Però a vegades correm el risc que si és molt estreta marxi molt cap a dalt. Doncs fins aquí seria dibuixar, representar una paràbola. Qualsevol dubte m'ho dieu. Ens veiem a classe. Adeu!